El portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Figueres Pere Caselles ha manifestat la seva oposició al conveni aprovat per l'equip de govern per a la celebració del Festival del Circ fins l'any 2017. L'aportació total prevista és de 465.000 euros repartits en 4 anys. És injustificable que puguem donar aquesta quantitat de diners sense un estudi d'impacte econòmic, que reitero, no és l'expedient administratiu. Tant nosaltres com el grup d'Esquerra Republicana vam dir fem-ho per un any, fem l'estudi ben fet i tirem després endavant. Això no va ser acceptat. No va ser acceptat perquè per nosaltres tot això només obeeix a un intent del govern de Convergència i Unió a blindar davant d'un futur i possible canvi de govern o com a mínim de, de majories a blindar els seus amics. Eh? Caselles ha demanat que es doni resposta a un seguit de preguntes relacionades amb l'organització del festival. Nosaltres volem saber què ha portat la Fundació. Què hi aportarà? I en volem la justificació documental. Volem saber quines altres activitats té aquesta fundació al voltant del món del circ. Amb quines institucions treballa? O només treballa a Figueres? Com està de recursos aquesta fundació? Perquè no fa gaire per aprovar un conveni de 1.700 euros per endreçar documents de la fundació a la seu de la fundació. També ens agradaria saber qui són els representants dels artistes que actuen en el festival del circ. Quins són els costos materials econòmics que assumeix l'Ajuntament fora de l'aportació ordinària, volem saber-ho. Quines persones treballen a la Fundació i per a la, fundació, i per a la promoció del festival i en quin règim laboral ho fan? Quantes persones també treballen en altres activitats? Quines persones treballen durant el festival? En quin règim? Demanem al govern que ens demani les declaracions tributàries de la Fundació, que demani els TC1s o els TC2 dels treballadors. Això és document, això és transparència en una democràcia. Això és el que exigim al govern, no una fulla d'Excel i dues encastetes d'assistència. El portaveu socialista ha donat a conèixer un intercanvi d'e-mails amb la direcció del Festival del Circ que ha qualificat d'intent de coacció. És que al final considerem que l'actitud dels responsables del circ és intolerable amb democràcia i té com a objectiu intimidar els que democràticament hem estat escollits i representem una part dels figurants. Amb aquesta responsabilitat decidim lliurement els nostres posicionaments polítics en funció del que considerem millor per als ciutadans. I la tramesa d'aquest tipus de correus per a nosaltres és mereixedora de la més gran repulsa, sobretot si els autors viuen de fons públics, com és el cas. Només faltaria que els grups polítics no puguem votar en consciència com considerem que una cosa no és adequada. Passat el temps, no m'estaré de fer un comentari. Ara entenc perfectament que els responsables del castell deixessin de tenir cap tracte amb el senyor Matabosc. Acabo de personalment patir els seus mètodes. Des d'aquí demano disculpes al senyor Abella i als altres responsables si en algun moment vam dubtar de la seva versió. Des d'ara i endavant tenen tot el nostre i el meu, especialment, recolzament i el del meu grup municipal. Pere Caselles ha criticat que la ciutat no tingui una direcció estratègica en les activitats culturals.